En aquest vídeo veurem el mòdul de votacions. Aquest ens permetrà crear formularis web per a facilitar la participació. Començarem creant una nova votació. La primera opció ens deixarà elegir a quins membres va dirigida. Per a cada membre s'hi enviarà un enllaç únic al seu correu electrònic. Seguidament, entrarem les dates i hores fins a la qual aquesta votació estarà oberta. Una vegada acabi el termini, no es podrà efectuar cap més vot. La data de recordatori servirà per enviar un correu en la data especificada per a que els usuaris voten si encara no ho han fet. Seleccionar l'opció pública o restringida ens servirà per a configurar la visibilitat dels vots per a cada resposta. Si és pública, tothom podrà veure en detall qui ha votat què, mentre que en l'opció restringida només serà visible un resum dels vots en cada opció. Si activem l'opció modificable, permetrà a les persones modificar els seus vots una vegada els hagin emès, mentre el termini de votació segueixi actiu. L'opció finalitzable servirà per a permetre tancar l'enquesta abans de la data i hora límit, útil quan tots els usuaris ja han votat. L'opció d'adjuntar un PDF ens permetrà pujar un document que es mostrarà al formulari i que pot afegir informació addicional. Afegirem també un nom per a la votació i una breu descripció que serveixi per a contextualitzar les opcions. Una vegada omplerta la informació bàsica, afegirem les consultes, que en aquest cas seran les opcions a ser votades. Clicarem el botó Més. El text de la consulta serà el títol de la pregunta. El nombre de respostes permeses ens deixarà elegir quantes opcions seran seleccionables al votar. D'igual manera, afegirem o traurem opcions de resposta per a cada pregunta amb els botons Més i Menys. Una vegada que hem configurat el formulari, guardem. Fet això, l'icona del sobre ens servirà per enviar un correu als usuaris seleccionats amb un enllaç únic que els permetrà votar. Enviats els enllaços de resposta, des del panell podrem consultar les respostes que els usuaris han proporcionat a les diferents preguntes. També, i en cas de tractar-se d'una votació finalitzable, tancar-la si tots els usuaris ja han pogut dir la seva. Finalitzada la votació, podrem consultar els resultats de les diferents votacions finalitzades seleccionant l'opció d'Històric.